i tot. Calla, amb el fred que fa anem a seguir que si no se'ns farà tard. A continuació veurem una obra d'un pintor ceramista i escultor Joan Miró i Ferrà. Miró va néixer a Barcelona a la segona meitat del segle XIX i va pintar quadres com aquest. Saps què? Cada vegada que mirem un dels seus quadres em sent com si estiguera dins d'un somni. A tu no et passa? Els que sí es passa és als xiquets i xiquetes de segon de primària, que a continuació escoltaran i cantaran més coses sobre les pintures de Joan Miró. Un fort aplaudiment per a ells. Joan dibuixava tots els animals, però no com eren, sinó que els feia més bonics. Els animals vivien dins dels quadres, a un món de fantasia i il·lusió. Pujaron a una gran torre de ferro que mostra la immensitat de l'univers. Van veure la lluna i el sol, les estrelles i els planetes.